Per la meva carrera de sommelleria, estudiar el CET ha estat vital. Un bon sommelier avui en dia és una persona que té molts coneixements o un gran coneixement, però que també és capaç de comunicar el vi d'una manera activa i segura, no? Per la bona comunicació del vi ens cal, sobretot, tenir autoconfiança. Com es guanya l'autoconfiança en un mateix? Bé, doncs, un dels camins i molt important és l'experiència. Tu, quan vas tenint experiència laboral, sí, o experiència vital, vas guanyant autoconfiança, aquest seria el primer. Però vas comunicant amb el coneixement i amb l'aprenentatge. Per molta experiència, si no tens unes bases sòlides de coneixement, és molt complicat que tu et mostris amb una actitud, sí? Confiada, amb una actitud positiva i enèrgica en una sala. Jo vaig guanyar el CET tant als cursos de sommelleria com als cursos de restaurant i cuina, no? I al final cuina, restaurant, sommelleria van molt connectats. Així que per la meva part, sí, el coneixement ha sigut el pilar que m'ha ofert el CET, que també em va donar l'oportunitat després de guanyar experiència, no? Perquè gràcies a haver cursat estudis hotelers i de sommelleria, em vaig poder ràpidament encaminar en el món laboral.